Presentem Fent safareig d'Agnès Vidal i Vicedo, publicat per Edicions del Bullent i Premi Bernat Capó 2016. Agnès, benvinguda. Moltes gràcies. Fent safareig, anem a fer una incorrecció, perquè els homes podem anar a fer safareig. Poden anar, però pobre del que vaig a fer safareig, perquè sortiria mal parat, I per diverses raons. Les dones cobren molta força quan estan juntes i crec que poquets s'acostarien a un safareig. Què has volgut reivindicar en aquest llibre, en el Fent safareig? El que he volgut ha sigut una mica fer un homenatge a aquelles dones que encara van a rentar, perquè crec que ens trobem davant l'última generació de dones, potser, que encara van a llevar al llevador. I el que volia era recopilar els testimonis. He entrevistat a 30 dones i m'han explicat les anècdotes, les curiositats, aquest ambient nostàlgic. I l'evolució que han viscut elles en el, ahir fent safareig. On has fet el treball de camp? Arreu de tot el País Valencià. Arreu de tot. I on està més viu encara el tema d'anar al llevador? Jo crec que en les comarques de l'interior d'Alacant i les de l'interior de Castelló és on crec que encara estan més vius. I on hi ha més safarejos encara en peu. Un punt de trobada femení. Sí, són les xarxes socials de l'època. Era on podien trobar-se les dones, on podien malparlar unes d'altres, perquè a veure, tingués en compte que poques dones sortien de casa més que per anar a llevar al llevador. I se manifestaven moltíssimes coses. Sí, sí, sí. Conta alguna anècdota que t'hagi colpit especialment. Mira, en la presentació que vam fer aquí a València, fa un parell de mesos, quan va eixir el llibre, vam fer la presentació i es va convertir també en una mena de diàleg amb la gent del públic. I una dona m'explicava que en un dels pobles de l'interior de Castelló havia mort una dona llevant al llevador. Perquè, clar, a l'interior de Castelló fa molt de fred i aquestes dones quan anaven... I anar era valent, anar a rentar la roba allí. Sí, però aquestes dones anaven cada dia. I anar cada dia, hi havia dies que es trobaven encara les bases plenes de gel. Havien d'agafar una pedra, havien de trencar el gel, apartaven una mica el bloc de gel perquè no deixava de ser aigua i es posaven allà a llevar. I una d'aquestes dones havia mort congelada. Anaven a llevar i a escurar, encara que solien ser... I a dutxar-se, m'han explicat també que hi havia qui anava a fer servir allí per a fer-se neta. Per a fer-se neta. I també moltes anècdotes, no? Perquè sobretot determinades coses que eren tabú en el llevador estaven contapades, sempre lo d'ensenyar les vergonyes. No, i també era una mica així com l'Ola. No? Mira, la vegada que estàvem parlant que eren les xarxes socials de l'època, també era com l'Ola. Totes les dones tenien mil ulls per a veure si una... aquest mes no havia portat draps tacats de sang i estava embarassada i de seguida podia sortir. Control social, però molt gran, Sí, sí, sí. I després la construcció, L'edificació és molt peculiar. Podem parlar d'una tipologia única al País Valencià? No, en absolut. En absolut, i a banda d'això, el que és la bassa, normalment era rectangular, però conforme anem més al nord del País Valencià, trobem que poden haver... A veure, rectangular sí que n'hi havia més, però sí que hi havia formes geomètriques diferents, hi havia inclús rodons, i així les dones no sabien, no havien baralles perquè ocupava el cantó i totes es podien veure les cares. I són coses que al sud del País Valencià no ho he trobat tant. Els apareix quan comença? Quan van començar a les séquies, on podien. Sí, però sobretot a final del segle XIX era quan la gent estava reclamant més llevadors, perquè tingués en compte que totes les dones havien d'anar carregades amb tota la roba i després tornar-la banyada, que encara pesa més. Aquestes dones després tenien mals d'esquena, no només és la qüestió social i el que hi havia al llevador i totes les bromes que es gastaven, també hi havia una altra part més negativa, que era el patiment que tenien aquestes dones. A més, rentar la roba d'una manera especial, perquè això de fer la bugada era una cosa molt costosa. Avui tenim les rentadores, sí, però apretem abans, un botonet i ja està i ara tot clar. No, però ahir el sabó, el fer el sabó, el portar-lo, la cendra... Sí, i el blauet. Hi havia una dona que m'explicava que durant la postguerra, com que el blauet es feia servir per a tenir la roba més blanca, el feien servir com a producte de bellesa, que se'l posaven les dones que tenien els cabells blancs, després es feien una passadeta amb blauet i així els quedaven més lluents. Sí, és veritat, perquè en l'època de la meva infantesa hi havia moltes dones que el cabell blanc el tenien blavós. Blavós, si n'haurien passat amb unes gotes. Blavós. I si un homenatge, alguna anècdota més destacaries? Quan comença la decadència? Comença, evidentment, quan entra les rentadores a la llar,
Però per què creus que encara es mantenen? Això que comentaves quan ve la decadència, abans de que vingueren també les rentadores, és quan va començar a haver aigua corrent a les cases. Sí, després és veritat que va arribar la rentadora i vull dir, va ser un procés ja de decadència, vull dir, que la gent va veure que encara que la jata només fera que fer voltes, era un descans per a tota aquesta gent. Però anaven. I encara l'altre dia vam anar a Vilamarxant a fer una presentació i vam arribar allí i ens vam trobar encara una dona de 87 anys que anava a rentar d'amagat de la filla. Però encara li agradava perquè deia que així no necessitava posar suavitzant. Simplement feia així la rentada, feia la bugada i se n'anava a casa amb la roba més esponjosa. I dites? Has recopilat moltes dites al voltant de rentar la roba, de llamadors... Sí, al final hi ha un petit capítol on ja han recollides algunes dites i, per exemple, el mateix títol del llibre, Fem safareig, ja ho és, no? Nosaltres quan estem... Ara, per exemple, estem fent safareig, no? Bueno, sí, diguem, no es falta estar a la bassa, però bé. Continuaràs en la línia d'investigació en el tema dels llevaors populars? Sí, sé que hi ha gent que està continuant. El que passa és que jo quan vaig començar a fer la investigació al voltant dels llevadors, la vaig fer bàsicament perquè no hi havia res escrit sobre aquest tema al País Valencià. I moltes vegades el que m'agrada escriure és el que m'agradaria llegir, el que veig que no hi ha escrit sobre això. S'estan conservant bé o creus que molts acabaran desapareixent? Estan desapareixent alguns i això depèn de cada municipi, de cada consistori, de les ganes que hi hagi i de... Hi ha consciència de mantenir el patrimoni etnogràfic i etnològic? Depèn. De tota manera, quedem així, quedem fent safareig. On està feta aquesta foto? És a la Vall de l'Aguar. A la Vall de l'Aguar. Queda aquest treball d'Agnès Vidal i Vicedo, fent safareig, un homenatge als llevadors populars valencians, a les dones, però sobretot perquè recull una part molt important de la nostra cultura popular. Oblidada. Sí. Que no volen que queden en l'oblit. Que no quede. Hem de fer present el passat. Tu has anat a rentar o no? No, jo no. Ja no he arribat. Ja no has arribat, però s'ajunteu a lo millor en alguna amiga i fent safareig, no? Sí. Per experimentar altra vegada aquelles coses. Però benvingudes les rentadores, no? Sí, i tant. Edicions del Bullent, fent safareig. Moltes gràcies.